Què és llar? Llar són moments. Moments de felicitat, de sensacions, d'aprenentatge. Llar són moments en família, amb amics, amb amor. Llar és l'espai on somiar i realitzar, on crear i sentir-te més tu que mai. Llar és on pots ser tu mateix. Gestiona la teva nova residència amb Global Llar. Aglutinem tots els moments en família i amics en primeres o segones residències. Et convidem al teu espai, escapades de casa, per tornar a casa. Global Llar, la teva immobiliària.